la plena llibertat dels presos polítics i pel lliure retorn dels exiliats, avui cantarem Què volen aquesta gent, en honor i memòria al seu autor, el Lluís Serraïna. Que truquen de matinada.
aquesta Espanya antidemocràtica i venjativa. Llibertat, presos polítics. Bon dia, companyes. Bon dia, companys. Els nostres presos polítics estan ara en tercer grau, però el jutge venjatiu, amb els seus tripijocs, ja s'encarregarà de que tornen a presó. Es veu que l'home vol passar la història, com sigui. Bé, avui us llegiré la crònica d'aquesta setmana, que es titula Tres homes dignes al fax. Dia 18 de juliol. És dissabte per la nit i acaba la temporada d'un programa molt nostrat. En Raül, Jordi i Josep trepitgen el gran plató per a ser entrevistats davant d'una forta audiència. Homes joves, saludables, de fe ferma i cor valent, han sabut, en la condemna, llepar-se sols les ferides i no fer patir els demés. Que encuixar és un amor no és el primer cop que ho dic. Digne, insumís i pacífic, senzill, lúcid i rialler, amb l'alegria del pare que ja pot veure aquell fill engendrat entre barrots. No l'han pogut doblegar. I amb contundència severa que sí, ho tornarem a fer. En Rull, amb el seu somriure, ens explica les històries de la vida quotidiana en un medi sempre sòrdid, que et pot deshumanitzar o que et pot fer créixer més. El pitjor moment de tots, quan el seu amor de pare va haver de patir un sotrac per l'accident del petit en anar a visitar-lo. Amb el cap ben alt arriba en Romeva Coratjós i amb la seva veu serena es pregunta com pot ser que un estat vulgui imposar la unitat emprant la força i que vulgui preservar les ruïnes del franquisme en lloc de dialogar per aconseguir un consens. Els tres volen l'amnistia pels presos i els exiliats i saben bé que és el poble el qui sustenta el poder i aspira a la llibertat. També saben que és el poble qui sempre els ha recolzat i qui mai no els ha oblidat. Visca la República! Mesos de vergonya, privats sou de llibertat. No us volem pas prop de casa, en altres presons. Us volem lliures i prou, lireta, liró. Lo poble no us oblide i us cante una cançó. Escolteu-la, bons presos, petita bonica. Escolteu-la, cançó, lirete, liró. A la plaça Paeria, cada dilluns la remor d'un poble que us vol lliures, petita bonica, lliures d'aquest estat venjatiu i opressor. La veu s'esquixa de sobte, estreny que hi pare la cançó. Volem que torneu a casa, petita bonica. Sortiu de la presó, lirete, liró. Llibertat, presos polítics i exiliats. Fins.
a la capital d'Espanya hi ha unes presons i són tancats els dos Jordis, petita bonica, i els consellers del govern diuen tel·liró. Massa mesos de vergonya, privats sou de llibertat. No us volen pas prop de casa en altres presos. Us volem lliures i prou, liret el liró. El poble no us oblida i us canta una cançó. Escolteu la bons presos, petita bonica. Escolteu la cançó, lieta liró. A la plaça Paeria, cada dilluns la remor d'un poble que us vol lliures, petita bonica. Lliures d'aquest estat venjatiu i opressó. La veu s'esqueixa de sobte, es trenca i para la cançó. Volem que torneu a casa, petita bonica. Sortiu de la presó, liret de liró. Llibertat, presos polítics i exiliats.